Aquella foto era d'aquí, del col·legi. Sí, però les feien a Can Martri, no? No, Veus? És que té molta més memòria que jo, ja t'ho dic. No anàvem a Can Martri a fer les fotos? mira, tu te'n recordes quan sorties de classe per on te sorties? Sorties de dret, a on hi havia els lavabos. Sí. Llavors trencaves a la dreta, Sí. hi havia com un porxo, Sí. que allà hi havia la corda On te feien d'enfilassa. al gimnàs, sí. On te feien gimnàs. Llavors sorties a fora i pel cantó de darrere hi havia com una mica de pati. Doncs aquí, a aquest pati, venien amb el... Ah, quan venien a fer les amb fotos una era allà? espècie de decorat, com un Sí, decorat, ja es veuen a que la es veu foto. darrere, amb una taula, amb un telèfon d'aquells d'abans, i allà passàvem tots. I bueno, i som tots dos, també. Nosaltres entràvem, i quan entràvem, bueno, era Ave Maria Puríssima, això era sempre, i tots en el seu lloc, que ens miraven si anàvem nets, i anàvem una mica arreglats, i bueno, anàvem fent diferents assignatures. Recordo molt que ens feien llegir, quan ens feien llegir ens posaven tots en fila i primer llegia un i l'altre havia de seguir, que era per si estàvem atents. A mi em va tocar anar a Can Martri, a la sala de Can Martri, i també al costat de la sala de Can Martri hi havia un puesto, una casa, que es deia Cal Cisteller, que ara és una mica més amunt d'on te fan els pollastres. En allà també hi havíem anat. Començàvem a les 9, suposo que per allà a quarts d'11 sortíem al recreo, i els de la Doña Isaura plegaven a les 12 i nosaltres plegàvem a 2:15, crec. Era obligatori que quan arribàvem, suposo que devia ser l'hora d'esmorzar, no me'n recordo ben bé l'hora, i ens donaven un got de llet, una llet en polvos, que el feien els més grans, tocava un cop cada setmana preparar-lo, i un tros de formatge. I a alguns els agradava i a altres no, perquè, clar, nosaltres bebíem llet de vaca i, clar, aquella era molt més bona, i la de polvos no m'havia agradat mai, era obligatori, però per mi no era dolenta. Ens ho feien un cop la setmana, crec, un cop la setmana. Era una llet en pols que era bastant dolenta, el que passa, ara jo fa 40 anys que no em bec de llet o més, però en aquell temps m'agradava molt la llet, molt de nanos, nens o nenes que no els agradava, però jo me la bevia. Normalment els nens jugaven i nosaltres, les noies, ens feien fer la labor, que deien la classe de labor. Ens feien cosir, ens feien fer... Bueno, a vegades era mitja, ens ensenyaven punts de labor. Jo tenia 5 anys quan vaig començar a baixar de casa sol. I, bueno, molts de dies la liava perquè pel camí sentia uns escallots d'un cavall o el que sigui, girava i m'anava cap a casa. Bueno, perquè ell quan baixava, ell sí que baixava sol, imagina't, amb 5 anys, Jo vaig ser el primer que Clar, vaig jo ja començar baixava a amb baixar. ell, ja anava protegida, saps? Els que venien de lluny, els que venien que tenien més estona, portaven una fiambrereta i a vegades la senyoreta els deixava menjar allà a casa seva. I llavors duíem la fiambrera i, clar, a l'hora de dinar entràvem a lo que era la casa de la mestra, no? I dinàvem allà a la cuina. Jo me'n recordo amb la meva cosina també, que vivia a prop de casa, no? Sí. I me'n recordo de dinar nosaltres allà. Anava bé perquè després de dinar anàvem a fer la taula del 7. Oh, Déu meu, això veus dir, això no me'n recordo. Sí, jo sí. La tenia entrevessada. Amb la Doña Isaura, érem més colla, anàvem des de 5 a 14, tots junts. Imagina't, no? Que un li ensenyava la A, la E, la I, la U, i els altres els reis visigodos, per dir alguna cosa. Que pobra dona, ens queixàvem de que de vegades la fèiem enfadar, però és que s'havia d'enfadar per força. I els primers dies els van castigar perquè s'estaven enfilant en els arbres, en el pati, a les moreres o no sé què. Quan aquí era, saps?
enfilar-te i... Aquí teníem problemes amb això a tot arreu. Com vam començar, ens deia sois una pandilla de salvajes perquè només pensàvem en jugar. Clar, nosaltres érem de camp, doncs, esclar, ens ho passàvem bé jugant. Jo vaig arribar a Sant Cebrià l'any 55 amb 5 anys, amb els meus pares que eren mestres. La meva mare va demanar Barcelona i Sant Cebrià, i li van donar Sant Cebrià. I al cap de 2 o 3 anys que ja podia demanar Barcelona, doncs ja no volia demanar Barcelona, perquè s'havia integrat en el poble. I li agradava la seva feina, una feina molt dura, perquè hi havia pocs recursos i era només la mestra. La doña Isaura era, diguem, la mestra, però me'n recordo molt de la Marucci, que, per exemple, a l'hora del pati a vegades deia va, vinga, veniu, i ens agafava i ens ensenyava allà a sumar, restar, i que tenia molta paciència amb nosaltres. I vaig estudiar magisteri perquè jo volia fer art. I el meu pare em va dir que, perquè vaig ser dels últims que van entrar al magisteri amb el batxillerat petit, el de 4 anys. I el meu pare em va dir, si fas això és com si fessis el batxillerat superior i tindràs un títol i després te'n vas a fer arte o el que te dé la gana. Però després ja em vaig enamorar, vaig tenir fills i ja no tenia ganes d'anar a fer arte. Ja no és que no tingués ganes, ja no podia. Amb la Marucci sí que recordo una anècdota que estàvem dibuixant amb pintura, estàvem pintant un dibuix i sí que recordo que vam utilitzar les mans, allò aquest pirotípic que et pintes sota la mà i l'enganxes en el paper, i recordo fer la cua típica que fèiem per anar al lavabo, que era aquí al fons a la dreta, i en aquesta cua per anar al lavabo recordo agafar la meva mà dreta, i enganxar-la a la paret. A dia d'avui, Marucci, em sap molt de greu. Si veus això, vaig ser jo, el de la mà, el de la pintura a la paret. Si ets anar a pintar alguna cosa, només falta que m'ho diguis. Infantil, l'art, és una delícia treballar-ho, és una delícia. Perquè són tan... no sé, li poses 3 llibres aquí d'en Monet i tothom està fent ja l'aigua, els nenúfars, les flors i tot això, vull dir... I m'ha agradat molt estar a l'escola, molt. Recordo disfrutar molt també embrutint-nos amb la sorra, fent castells. Recordo també una caseta de fusta en la qual jugàvem, fèiem els nostres jocs de l'època. Aquell pati era tan gran i tan maco que hi cabia de tot. I els avis d'una nena ens van fer una caseta de fusta. Ai, perquè aquesta caseta, mira que si entren es donen un cop per aquí... Bueno, jo no deia res, però jo pensava, nosaltres volem una caseta. L'opció de fer l'institut-escola hi era sobre la taula, per tant només s'havia de parlar i organitzar. Què ens aportava? Múltiples beneficis. Vull dir, és l'integració educativa total al municipi. Nosaltres ara estem treballant molt amb l'educació 360. Ens interessa moltíssim que nosaltres puguem tirar endavant el nostre projecte com a municipi, sols, sense haver de dependre de ningú, i tenim les instal·lacions per fer-ho. Per tant, ens trobàvem en una escola perfectament equipada, ens trobàvem unes ràtios de nens i nenes que complien, per tant, no tenien cap excusa per no tirar-ho endavant, al contrari, era un projecte de poble. El Pi Gros és una escola que havia estat sempre molt cuidada. Les 2 directores anteriors tenien vocació i estima, i això d'aquí es nota. Però la feina de direcció és bàsicament gestionar. Gestionar. I molt acompanyar i escoltar. Crec que una de les qualitats més importants d'una directora és l'empatia, l'escolta
la comprensió, la flexibilitat i l'objectivitat. La direcció ha sigut mirar que tot funcioni bé, però sobretot cohesió. Cohesió tant amb mestres com amb alumnes, com amb famílies, tot i que a vegades, evidentment, té els seus moments, hi ha moments molt bonics, hi ha hagut moments molt i molt bonics, i altres moments que t'agradaria fer molt més i que, esclar, a vegades tampoc no pots, però no pots perquè tu no vulguis, perquè jo penso que hi ha una part vocacional important, perquè dones moltes hores i les dones d'acord, amb moltes ganes, perquè tens ganes que això tiri endavant, perquè t'ho estimes com si fos la teva segona casa, no? Realment, quan jo em vaig presentar a direcció, pensava que sabia molt bé que era ser directora, perquè a part ho havia viscut a casa, perquè a més tenia tota la teoria, me la sabia tota, tal com soc jo de patidora, no se m'escapava res. Però a la pràctica és molta gestió. Aleshores, a la gent com jo que ens donen vida els infants, clar, hi ha dies que et sents apagat i llavors has de recuperar, no? I donar una volta i agafar ànims i agafar aire. Però realment la feina de direcció és maca. Molt absorbent. No acabes mai, però també és agraït. He estat 15 anys de directora en aquesta escola i, clar, us podeu imaginar que, clar, des del meu cor me l'estimo molt perquè l'he vista créixer. A l'arribar, el nombre d'alumnes era tan poquet que, esclar, era una cosa molt íntima, molt... Vinga, ara entra, ara surt, amb els pares, amb tot, però, clar, va anar creixent molt ràpidament i de cop i volta, clar, vas trobar que, esclar, havíem de fer una estructura d'escola, no? No tenim un full en blanc perquè un sempre ha de saber d'on parteix. I d'on parteix és molt important per avançar, perquè jo no crec en el canvi pel canvi, jo crec en el canvi per la millora. I aleshores tot és un procés de reflexió constant, millora constant, però sobretot també consensuat. El que ens agradaria que es quedés és l'educació emocional, el tracte, la convivència, l'estima pel que fem i, a més també, aquesta idea de que tot és renovable, tot es pot reformular, tot es pot canviar. A vegades veig encara totes les promocions que han anat sortint i a vegades necessito, quan arribo a l'escola, anar allà davant de tots els quadres i mirar-me'ls i dir «Oi, mira, és veritat, aquest, l'altre», i remoure aquests records, que el que em fan és sentir-me molt feliç. Ara mateix el nostre projecte principal, degut al canvi d'escola a institut a escola, és la línia d'escola, treballar amb una línia educativa. I no només la línia d'institut a escola, de centre, sinó també amb la línia 06, treballant conjuntament amb el RIAL. Ens agrada dir que el RIAL és un lloc per ser i estar. Més que un lloc de fer coses, fer és evident que fan, perquè els nens no paren de fer, però el que hem intentat és això, que sigui un lloc on puguin viure, i evidentment sí que hi ha unes rutines en el dia a dia que estructuren i asseguren i donen una mica de sentit també a que puguem viure en comunitat, perquè en el fons el que passa que cadascú, òbviament, té els seus ritmes, i més en aquestes edats, per tant intentem adaptar-nos a cada infant i a cada família. Quan entres aquí el que has de fer és sintonitzar amb ells, Sobretot aquesta presència és des del cos. I per tant sí que és important, quan entres, poder posar, és com desconnectar una mica del teu, per exemple, la meva Anna de fora, i connectar amb l'Anna mestra i sintonitzar, com deia, amb ells, perquè encara quan no hi ha llenguatge és com tot molt primitiu, que dic jo de vegades, com molt sensorial, i llavors
les emocions estan a flor de pell. Bevem de diferents corrents, no? Ens agrada dir que som un mètode concret, no ens sentim còmodes perquè el mètode sempre el que fa és com encasillar-te, no? Llavors agafem una mica de Pickler, una mica d'aquí, però bàsicament el que sí que seria com l'eix estructural és la psicomotricitat. Entenent de la psicomotricitat el concepte d'infant, de persona, no? Que és aquest nen que motriu, no? És aquest cos, és aquesta ment, o sigui, aquest nen que es mou, aquest nen que pensa, però aquest nen també que sent, no? Com que aquestes tres àrees, motriu, cognitiva i emocional, no? Emotiva, doncs estiguin. I des d'aquesta mirada del nen construïm el projecte. Pues el que m'emporto de l'escola són els amics, haver après, haver conegut a profes que m'han agradat, la veritat. A veure, sí que està bé aprendre i està bé, però el que m'agrada de l'escola, doncs, no vinc a passar-m'ho malament, vinc a passar-ho bé, que és el que més m'agrada. M'emporto, sobretot, molts records amb persones que sapiguen escoltar-nos, per molt que siguin idees molt loques. Jo crec que m'emporto molt bons amics i companys que sé que mai oblidaré segurament. Els meus millors amics són en Pau, en Biel i en Dani. M'agrada jugar molt a futbol, però no només jugar, sinó veure'l, parlar-ne d'ell, perquè jo de gran a mi m'agradaria ser comentarista de futbol. La meva escola ideal seria amb un camp de futbol, un pati de sorra, amb coses per distreure's, taules de ping-pong, per també jugar a ping-pong, que no hi haguessin ni deures ni exàmens. I també posaria una assignatura de cuina. Pues no estaria malament una assignatura de cuina. A mi m'agrada bastant l'assignatura de música perquè a mi m'encanta tant cantar com tocar instruments. La meva escola ideal seria gran i sense deures. La meva escola ideal seria sense deures. Sense deures i sense exàmens. Això de fer els deures, vull dir, si convenia es feia a última hora. No li agrada.